El passat 21 de juny es va commemorar el Dia Mundial de l'Esclerosi Lateral Amiotròfica, més coneguda com a ELA, una jornada dedicada a donar visibilitat a una malaltia neurodegenerativa greu, progressiva i incurable, i a mostrar suport a les persones que la pateixen i a les seves famílies. Des de la Diputació de Barcelona ens volem sumar a aquesta commemoració amb el ferm compromís de mantenir viva aquesta causa durant tot l'any, més enllà de les dates simbòliques. L'ELA afecta el sistema nerviós i provoca una pèrdua progressiva de la mobilitat, la capacitat de parla, d'alimentar-se i de respirar, mentre es mantenen intactes les capacitats intel·lectuals de la persona. Es tracta d'una malaltia devastadora que genera un profund impacte, tant físic com emocional, en les persones afectades i una càrrega immensa per les seves famílies i persones cuidadores. Segons dades de la Societat Espanyola de Neurologia, a tot Espanya hi ha entre 4.000 i 4.500 persones amb ELA i cada any es diagnostiquen uns 900 nous casos. A Catalunya es calcula que conviuen amb aquesta malaltia prop de 500 persones, de les quals entre 200 i 300 viuen a la província de Barcelona. Per tot això, des de la Diputació de Barcelona reafirmem el nostre suport i reconeixement a totes les persones afectades per l'ELA, així com les seves famílies i persones cuidadores, i expressem el nostre agraïment a les entitats socials, sanitàries i científiques que treballen incansablement per millorar-ne la qualitat de vida i avançar cap a tractaments eficaços. Ens sumem a la crida de les associacions, persones afectades, familiars i professionals que des de fa anys impulsen una tasca imprescindible al nostre territori. Així mateix, manifestem el compromís d'aquesta Diputació de continuar col·laborant amb els ajuntaments i amb el conjunt de les administracions públiques amb l'objectiu de garantir una atenció integral, assistència domiciliària, suport tècnic i psicològic i recursos adequats per a aquestes persones. Fem una crida al Govern de l'Estat perquè amb caràcter urgent destini una partida pressupostària específica i suficient a la llei ELA, aprovada per unanimitat al Congrés dels Diputats el passat 10 d'octubre de 2024, per garantir-ne l'aplicació efectiva. Els recursos econòmics concrets són urgents i necessaris. El fet d'aconseguir-los i implementar-los és la mostra efectiva que aquesta llei, que compta amb el suport unànime de tots, no és una declaració d'intencions sense impacte real. Les famílies i els usuaris no poden ni deuen continuar assumint en solitari els costos materials i humans que implica aquesta malaltia. La dignitat no pot esperar, perquè cada vida compta, perquè l'ELA no pot continuar esperant i perquè la justícia social també es mesura per com cuidem aquelles persones que més ens necessiten. Moltes gràcies.